I fidel al seu estil, Donald Trump ha fet la primera roda de premsa com a president electe dels Estats Units. Ha estat molt present l'informe sobre el xantatge rus. El magnat ha vetat les preguntes del periodista de la CNN per publicar aquesta notícia. Trump pensa ara que Rússia sí que va ser al darrere de l'atac informàtic de la campanya electoral i anuncia que, per evitar conflictes d'interessos, deixa el control de les seves empreses en mans dels seus dos fills adults. Go ahead. No, not you. Not you. Your organization's terrible. Your organization's terrible. Let's go. Go ahead. Quiet. Quiet. Go ahead. She's asking a question. Don't be rude. Don't be rude. Don't be rude. No, I'm not going to give you a question. I'm not going to give you a question. You are fake news. Amb unes maneres mai vistes en un inquilí de la Casa Blanca, Donald Trump va deixant la paraula en la boca al corresponsal de la CNN per divulgar que Rússia tindria documents compromesos amb informació sexual delicada. Per a ell, reitera que són notícies falses. It's all fake news. It's phony stuff. It didn't happen. And it was gotten by opponents of ours. Però sí que reconeix per primera vegada que Moscou podria estar darrere l'atac informàtic contra Hillary Clinton a la campanya electoral. The United States is hacked by everybody. That includes Russia and China. If Putin likes Donald Trump, I consider that an asset, not a liability. Because we have a horrible relationship with Russia. Russia can help us fight ISIS. També va anunciar com es desvincularà del seu tramat empresarial per evitar conflictes d'interessos. Va dur aquesta muntanya de documents firmats a una advocada per explicar que delegarà l'imperi Trump en els seus dos fills, però només durant la seva presidència, que preveu llarga. I hope at the end of 8 years I'll come back and I'll say, oh, you did a good job. Pel que fa als seus plans més immediats, crear llocs de feina i construir el mur amb Mèxic. We'll start immediately after we get... Hores després de la compareixença, no va poder resistir la temptació de tornar a Twitter per dir que ha estat una gran roda de premsa, malgrat que entre els assistents hi havia alguns mitjans, diu, que publiquen mentides.